Ja estem en l'any 16 del Festival Residències de Música de Cambra de Godella. En el festival el que intentem és portar músics de tot el món i posar-los al costat de joves talents, de joves estudiants que aspiren a ser grans músics i que alguns d'ells segur que ho són, i també acostar-ho a la gent del poble. Per el festival ha passat quartets com el quartet Brodsky, l'Alexandre, el Diotima, este any el Quareim, i després ha passat solistes com Letícia Moreno, Tasmin Little, Josep Colom. I després tenim, paral·lelament a lo que és el festival, un altre festival, diria jo, un taller de música de joves, joves talents. Per a mi és un plaer estar ací en el festival com a professora, tenint en compte que jo vaig ser alumna d'aquest festival i com a alumna va ser una experiència inolvidable. Este curso, desde mi punto de vista, es una oportunidad única. Yo ya llevo 2 años haciéndolo y cada año he conseguido mejorar siempre algo diferente, cosa que es muy importante. Les cours sont très intéressants avec les musiciens professionnels de la région. C'est une très chouette opportunité justement d'avoir ces cours avec eux. Ils nous donnent des très précieux conseils. Et puis le fait de pouvoir jouer avec eux aussi dans l'orchestre, c'est quelque chose de vraiment très sympathique. Cada uno de los profesores que viene a este curso está atento a nosotros, está para nosotros, nos da los consejos que necesitemos. Veure com els joves talents de la terra internacionals creixen i es desenvolupen durant aquesta setmana, tocant amb músics professionals de l'entorn valencià, és molt, molt interessant. And I found this project is very good for me and good for my experience in orchestra and chamber music, and we play some clarinet duo also. So I love the form of this festival and I love the teachers. Es un curso que te da la oportunidad de poder tocar con tus compañeros de cámara y hacer muchos conciertos y de poder asistir a muchos conciertos, cosa que te ayuda mucho a aprender y ver otro tipo de música. Me encanta ver muchos alumnos que he tingut en años anteriores, el progreso que han tingut, y me parece encara una joya de tindre un festival que crega en la pedagogía desde la música de cambra y no desde el instrumento. Es una experiencia muy buena y se agradece esta oportunidad de estudio y de mejora. El concert gastronòmic és una experiència culinària i musical molt interessant. Els compositors i compositores fan una elaboració de material musical per a crear una peça que té un sentit i que porta el que escolta a un altre món. Però un bon cuiner, com hem tingut este any Eduard Frechina en Restaurant Castillo, també li posa molta imaginació a la seva cuina. Un altre event molt bonic és la passejada cultural per Godella. Es tracta de descobrir alguns raconets del poble que tenen història darrere, sempre històries molt interessants, contades per Josep Vicent Gil, el president del taller d'història local, que ha investigat moltíssim sobre el poble i la seva història. Des de fa uns anys hem triat un tema que uneix tots els programes. Este any hem triat la natura, un tema on podem reivindicar la importància que té ser conscients de la natura, simplement. I això ens portarà a ser més conscients de que n'hi ha que cuidar-la. Molta música ha estat inspirada en la natura, perquè la natura és una necessitat i nosaltres formem part d'ella. Aquest any acabem en la Sinfonia Pastoral de Beethoven i també en una peça de Beethoven que es diu Mar Calmat i Pròsper Viatge de Beethoven, on participa el cor participatiu. Va ser una de les primeres obres programàtiques que es va escriure. Alguns filòsofs la tilden d'una
una manera de música religiosa que no es religiosa, alabant la natura en si.